Molt bé, bon dia. En aquesta presentació parlarem sobre les diferències entre els éssers vius. Però abans de començar, m'agradaria que recordéssim entre tots i totes les característiques que tenen en comú els éssers vius. Us en recordeu? Exacte. Tots neixen, tots s'alimenten i tots creixen, ja siguin plantes, animals o humans. Bé, doncs ara parlarem sobre les diferències que hi ha entre els éssers vius. A la primera diapositiva veureu 3 imatges. Anem a veure. La primera imatge. Què veieu en aquesta imatge? Què creieu que tenen aquests animals en comú? Molt bé, heu dit moltes coses interessants. I què hem extret? Que són animals que volen. Per tant, són aus. Molt bé. Segona imatge. Què creieu que tenen en comú aquests animals? Què veieu? Exacte. També heu dit moltes coses i hem tret com a conclusió que són animals que caminen. Per tant, són animals terrestres. I l'última imatge. A veure, què tenen en comú aquests animals? Què en penseu? Exacte. Són animals que viuen a l'aigua. Per tant, són animals aquàtics. Molt bé. Déu-n'hi-do. Heu dit moltes coses interessants. Seguim? Vinga, va. A la segona diapositiva us apareixeran 4 imatges diferents. D'acord? Començarem per la primera. Mireu-la bé. Què poden ser? Què pot ser això que veiem? Molt bé. Són plantes, sí. I quin tipus de plantes són? D'acord. Són herbes. I què són les herbes? Ho sabeu? Sí? No? Mireu, que us explico. Les herbes són qualsevol planta que té fulles. Les veieu aquí, les fulles? Són molt petites, de color verd. Que tenen tija. Mireu la tija. Fineta, fineta, fineta. I que quan s'acaba la temporada desapareixen. Ja sigui la primavera, a la tardor, a l'hivern, a l'estiu. Bé, anem a veure la segona imatge.
A veure què penseu. Què és això? Un arbre, oi? Molt bé. I què són els arbres? Bé, doncs els arbres són plantes que, com veieu, tenen un únic tronc que creix i al final hi ha una capa, mireu, una copa plena de fulles. D'acord? I la tercera imatge? Què és això? Sí, s'assembla a la primera, però la tercera imatge és un arbust. I què és un arbust? Quina diferència hi ha entre l'arbust i l'arbre? Doncs la diferència bàsica és que l'arbust, mireu, té més d'un tronc. Veieu tot això d'aquí baix? Té més d'un tronc i no creixen tant com els arbres. Mireu la diferència. I mireu aquest, que és gros. D'acord? Ui, i a l'última imatge. Què és això? Molt bé, són algues. I on viuen les algues? Veieu aquest senyor? On estan? Al mar, molt bé. Exacte. Veieu que no s'assemblen gens a les altres imatges? Doncs les algues són com una espècie de plantes aquàtiques, però que no tenen ni arrel, ni tija ni fulles. Són una mica estranyes. Les veieu? Perfecte, doncs anem a passar a l'última diapositiva. A veure què veiem aquí. Sortiran 3 imatges. 1, 2 i 3. Què podem observar? Què veieu? Qui són? Molt bé, són nens i nenes. Sí, i tant. I hi ha semblances? Estan a l'escola. I algú veu alguna diferència? Què creieu? Doncs sí, com podem observar a les fotos, no tots els nens són iguals. La primera foto veiem uns nens i unes nenes, a la segona uns altres, a la tercera uns altres. Exacte. Hi ha nens de diferents cultures, poden haver-hi nens d'altres països que conviuen tots junts. Exacte. Molt bé. Hi ha nens que tenen ulleres, i tant. Hi ha nens que poden anar en cadira de rodes perquè tenen algun tipus d'enfermetat o alguna necessitat especial. Però la semblança més gran és que tots i totes som iguals i diferents. I que tots i totes teniu dret a l'educació. La inclusió és molt important. Què us ha semblat? Doncs, com heu dit tantes coses interessants, ara anem a parlar-ne una mica.